Història del món contemporani és una assignatura on utilitzem un mètode innovador per aprendre els esdeveniments d'allò que ha passat abans de nosaltres, però vinculant-ho també amb l'actualitat de manera que se'ns fa més proper. Sí, ja que normalment solem treballar en projectes i aquests projectes som nosaltres els que hem d'investigar i treure la informació, és a dir, no és el professor qui ens dona tota la informació perquè nosaltres puguem portar a terme aquest treball, sinó que som nosaltres mateixos qui hem de buscar tot i a partir d'aquí fer el projecte el millor que sapiguem. Utilitzem molts recursos digitals, tot i que també utilitzem mètodes clàssics com el llibre. Doncs a Història del món contemporani fem debats i parlem sobre política, economia, en definitiva parlem sobre temes actuals que ens fan pensar moltíssim i reflexionar sobre el que passa al nostre voltant. Ens hem agafat aquí en una producció que estem fent, un audiovisual sobre la Primera Guerra Mundial, perquè en aquesta assignatura utilitzem molt la tècnica del vídeo i ens va molt bé per aprendre. També a vegades hem d'estudiar i empollar el temari.